Quebec, i amb motiu de que ben aviat començarà la campanya electoral, la qual de fet ja hi estem tots immersos, ens va semblar convenient al nostre grup i al d'Iniciativa de portar a Mataró una proposta que ja s'havia discutit a la Generalitat amb tots els grups polítics i moltes entitats per tal de demanar a tots els grups signants que fessin un debat responsable, seriós, respecte als temes de la immigració i sempre contra la xenofòbia i el racisme. En aquest sentit, a Mataró doncs, va votar a favor tothom, la proposta de nosaltres dos, amb el suport de la resta de grups, a excepció de Plataforma per Catalunya. Es tracta de, com deia, fer un debat responsable sobre la immigració, de ser responsable també de les conseqüències de tot allò que diem, de dir sempre el mateix, sigui quina sigui l'audiència, de valorar les persones, com sempre diem, pel que són i no per la seva ètnia o per la seva condició. Bàsicament aquest és el contingut de la proposta, una proposta que ja es va assignar a Barcelona, al Parlament, per part de tots els grups i entitats, i que ens ha semblat convenient també portar-la a Mataró, i més tenint en compte doncs, que en pocs dies començarà una campanya electoral i que, com sempre, doncs, hi ha temes sensibles i que pensem, com hem dit moltes vegades, que s'han de solucionar des de la unitat i des del positivisme i no des de discursos acusatoris i xenòfobs i racistes. I aquest és l'objectiu i, com deia, amb el suport de tothom, a excepció, naturalment, de Plataforma per Catalunya, que ara es presentarà doncs, amb les sigles de Vox. Sí, no. Simplement per dir que en aquests moments en què hi ha un auge de l'extrema dreta intolerant, xenòfoba, racista, més que mai, és necessari aquest compromís de les forces democràtiques per lluitar contra aquesta xacra, que el que fa és pertorbar la convivència i la cohesió social. No? En aquest moment, més que mai, independentment de la campanya, però sí, és el moment ideal, sí, sí. Crec que no hem de fallir, hem d'aunar tots els esforços i juntar totes les forces democràtiques per lluitar contra ells amb arguments, i amb millors arguments que aquests que ha donat el company Teixidor no n'hi ha, i per tant esperem que, tot i que és veritat que no estem en campanya i que no es pot demanar el vot, però que la gent sigui conscient i responsable de que el que vota, a segons qui, doncs està optant per opcions que van en contra de la convivència i de la cohesió social, i que això és una de les coses més importants que tenim a la nostra ciutat i per tant l'han de conservar, costi el que costi. Dani? Podeu valorar en aquest cas un altre la rebaixa dels preus universitaris? Si em podeu parlar una mica, què us sembla també aquesta proposta de la CUP? Crec que tots dos hi vau votar sí, a favor, una mica també valorar-lo. Doncs és evident, és evident que el cost de les matrícules en el nostre país és car. Si mirem el conjunt d'Espanya, doncs són més cars alguns llocs que amb vosaltres, i demanem justament que aquestes tarifes siguin doncs, reestudiades i subvencionades de manera que siguin les tarifes més assumibles per la mitjana de la població. No pot ser que justament una eina que tenim perquè doncs, el nivell formatiu pugi per desenvolupar professionals i pels nostres joves que sigui una eina discriminatòria i diguéssim que no tothom hi pugui accedir. Per això doncs, hi hem votat a favor i esperem que aquesta iniciativa legislativa popular, que no sé si ja està presentada o no, desconec, doncs pugui tenir recorregut i tingui èxit. Sí, no, jo en tot cas sí que volia apuntar un detall. No? Ahir va haver un debat preelectoral al Centre Cívic de Pla d'en Boet, convocat per Marea de Pensionistes, i alguns grups de la dreta parlaven de l'educació en termes que es confonien amb les propostes de l'esquerra, i per tant se li ha de dir a la gent clarament que si aquestes matrícules universitàries són tan cares és precisament perquè hi ha una política al darrere que les fa que siguin tan cares, i aquestes polítiques que hi ha al darrere són polítiques de partits de dretes, i aquí està Ciutadans, està Partit Popular, i evidentment estaran els que vinguin al darrere encara més a la dreta, no? Per tant, és lògic que des de l'esquerra reclamem que aquestes tarifes siguin assequibles per tothom. Nosaltres voldríem que la universitat fos gratuïta, com als grans països del nord d'Europa, que des de que neixes fins que te'n vas a la universitat tens tots els estudis gratuïts, i que per tant hem de lluitar per això, no? Però que les polítiques són les que fan que aquestes coses passin, i hi ha polítiques i polítiques. I quan ahir es deia també en el debat de que algun representant que no sóc de dretes ni d'esquerres, nosaltres li vam dir que, home,
o ets de dretes o ets d'esquerres, però si ets d'esquerres tens unes polítiques molt diferents a les de la dreta, i en educació estic absolutament segur, i a les proves nos remitimos aquí fins i tot a l'Ajuntament de Mataró, que hem fet de l'educació doncs, un instrument, no n'hi ha de cohesió social, sinó d'igualtat d'oportunitats. I per tant, doncs, des de les escoles Bressol fins a la universitat, nosaltres apostem i apostarem sempre perquè sigui universal, gratuïta i que tothom pugui accedir, cosa que la dreta no fa mai.